Will you guide me through this pain? Will you always hold my hand when I need you, when I don't know what I'm doing with myself? I'm a lost soul, walking through this world like I have some idea. When I don't, and I take on the baggage 'cause I think that I can, and I wait for the right time to go with my plan. Hola, em dic Estefania Sánchez, soc treballadora d'aquí, del Centre de Recollida d'Animals de la Selva, i porto aquí, soc de fet la més antiga, poder més de 10 anys. El centre, el funcionament del centre el podríem dividir bàsicament en dues parts. Una seria el que és la recollida dels animals abandonats i l'altra seria l'estància dels gossos aquí en el centre mateix. La recollida, el que fem és activar un avís de recollida quan hi ha un animal abandonat. Nosaltres fem la comarca de la Selva, llavors anem a buscar aquest animal. Un cop el recollim, mirem que tingui xip, que tingui algun collaret o que porti una placa amb algun telèfon o alguna cosa que ens ajudi a buscar el propietari. Això és molt important perquè si el gos té xip, nosaltres de seguida podem contactar amb el propietari i el gos s'entrega directament. Si l'animal no té xip, el que passa és que entra a les nostres instal·lacions i nosaltres el primer que fem és mirar l'estat de salut de l'animal, li posem el xip, posem les vacunes, desparasitem, li obrim una fitxa amb la cartilla i tot això i l'entrem a les nostres instal·lacions. Si el gos, com hem dit, no té xip, després, quan passen els 20 dies, que és el temps per recuperar-lo, llavors li busquem un altre propietari. Per adoptar un gos, l'únic que heu de fer és venir al centre, mirar un animal que us agradi, us el deixarem per passejar perquè el coneixeu i, si us agrada, us l'emportareu a casa en període de prova. Si el gos després va bé i funciona tot correcte, llavors es fa l'adopció definitiva. Amb l'adopció definitiva nosaltres ja l'entreguem amb tot això que hem dit, també s'ha esterilitzat, fem anàlisis de sang amb el test de Leishmania. El conveni que tenim amb l'Ajuntament de Lloret és el de recollir els animals domèstics que hi ha sueltos a la població i, a més, tenim un conveni de castració de colònies de gats. Abans sí que és veritat que a l'estiu hi havia moltíssims abandonaments. Jo crec que actualment la tendència ha baixat bastant, perquè també hi ha molta gent responsable que busca centres on deixar els gossos. Recordeu que quan aneu de vacances podeu deixar els vostres gossos en guarderies, ara hi ha molta gent que inclús els guarda a casa, buscar-los un lloc on ells puguin estar bé. Nosaltres, durant la pandèmia, no hem notat un augment excessiu dels abandonaments, al contrari. Durant l'any de la pandèmia no sabem exactament els motius, però s'ha mantingut, inclús s'ha estancat una mica l'abandonament d'animals. Suposo que pel tema que la gent viatjava menys, no es podia moure de casa i ha tingut més temps per dedicar a les seves mascotes. També pot ser que a l'estar més temps a casa els gossos s'hagin escapat menys perquè han estat més acompanyats. Llavors jo crec que durant la pandèmia nosaltres no hem notat cap augment excessiu en aquest sentit. Tothom que vulgui pot venir al centre a adoptar una mascota. S'han de pagar unes taxes pels gastos veterinaris perquè els gossos s'entreguen, com ja he dit anteriorment, s'entreguen vacunats, desparasitats amb el xip cartilla, test de Leishmania i castrats. Això és molt important perquè la major part d'abandonaments són gosses que han tingut cadellades i que la gent no n'ha sabut què fer. I o les ha deixat tirades o els hi ha donat a algú, que aquell algú se n'ha cansat. Llavors el tema de l'esterilització és molt important en el tema dels animals, tant gossos com gats. De totes formes, si no ho teniu clar, esteu pensant a adoptar un gos però no ho veieu molt clar, podeu venir, conèixer primer l'animal, us l'emporteu a casa en període de prova per veure què tal va i un cop esteu convençuts es fa de l'adopció. Però això és molt important, penseu que és un gos que ja ha estat prèviament abandonat i que per ell seria algo molt dur que el tornéssiu. Llavors el que volem és que l'adopció sigui definitiva i que esteu molt conscienciats en que heu de tenir aquest animal durant el resto de la seva vida. Mira, l'any passat van recollir aproximadament uns 800 gossos i uns 80 gats, més o menys. En Lloret, en concret, uns 80 gossos, més o menys, i uns 20 gats. Aquest any, de totes formes, estem pujant, perquè ara encara queden uns quants mesos per finals d'anys i ja portem uns 500 gossos, més o menys, dels quals uns 90 són de Lloret.
Vull dir, ara aquest any sembla que està incrementant una miqueta la cosa. Els gossos els tenim aquí al centre fins que trobem una família per ells. Hi ha alguns gossos que els hi costa més, perquè tenim gossos molt grans, molt forts o vells, o hi ha alguns gossos que per algun motiu, no sabem per què, els hi costa trobar família. Però bueno, aquí estan, per exemple, en Ginés, que és el nostre gos més antic, porta aquí, me sembla, que uns 6 o 6 anys. Busca adopció i esperem al final trobar-li algú que se'l vulgui emportar i li doni l'oportunitat que es mereix. Però els tenim, bueno, el que triguin, però els hi acabem trobant una família tots. Tal com us he explicat, en Ginés és un gos GPP. GPP vol dir gos potencialment perillós, que no vol dir que sigui un gos dolent, vol dir que està considerat pel tipus de raça, pel tipus de mandíbula que té, per la fortalesa del seu cos, està considerat així. Això no vol dir que aquests gossos siguin més dolents o més bons o més res que els altres, tot igual depenent de l'educació que portin. Però, bueno, per llei s'ha considerat això. Ara estem intentant que això canviï, perquè realment són gossos molt bons, són gossos que s'adapten molt bé en família i no solen tenir cap mena de problema si els propietaris els tracten com l'han de tractar. Ara, amb el tema del Covid, totes les activitats del centre han quedat una mica parades. Llavors, les que mantenim actualment són els passejos dels voluntaris, que es pot venir a passejar de dilluns a diumenge, aquí no es tanca mai, amb cita prèvia. S'ha de trucar al centre, demanar hora i venir a passejar els gossos. Una altra cosa que fem és campanya d'identificació i cens gratuït a tota la comarca de la Selva. Llavors, hi ha períodes que es contacta amb els veterinaris de cada població i es pot anar a censar i identificar la mascota. A Lloret, per exemple, la campanya ara començarà el dia 1 d'octubre fins a finals de mes i el cens és gratuït per tots els animals que estiguin adherits a la campanya. Una activitat que ara no es fa, però que pel tema del Covid, però que espero que no tornem a reiniciar-la, és el Reselva. El Reselva és que ens posem en contacte, els col·legis es posen en contacte amb nosaltres i venen aquí, els expliquem al centre, tot el tema dels animals, en què consisteix tenir un animal, els expliquem com funciona l'adopció, el tema dels abandonaments. A més, van també a la deixalleria, a la depuradora i tenen una mica de contacte amb tot el que és el reciclatge i tot això. Podeu contactar amb nosaltres via telefònica, el nostre telèfon és el 972 34 0813 o per Facebook o per e-mail. El Facebook és el del Centre de Recollida d'Animals de la Selva i l'e-mail és caas@selva.cat. Penseu que els gossos i els gats són animals que els agrada estar en família i que troben de menys la seva família. Llavors, intenteu, sisplau, si voleu adoptar és perfecte, si teniu un gos molt bé, però no l'abandoneu. Ells us trobaran moltíssim a faltar. Si esteu buscant un nou company, penseu que hi ha moltíssims centres, protectores, llocs on tenen gossos i gats que busquen una segona oportunitat. Recordeu que si teniu algun problema amb el vostre gos o gat, hi ha molts de centres, hi ha educadors, i amb la majoria de problemes que solem tenir a casa tenen solució. Sempre intenteu buscar alguna solució per ajudar al vostre animal i a la convivència. I que no us faci por adoptar els centres d'acollida, tots aquests llocs, sempre hem tingut una mica de mala fama perquè sembla que els gossos que estan aquí poden ser dolents o els han abandonat per algun motiu. Penseu que la majoria d'aquests gossos simplement alguns s'han perdut i no els han recuperat i d'altres sí, els han abandonat i esperen aquí una nova família. Alguns, com ja us he comentat abans, el cas d'en Ginés, que portava molt de temps aquí, ells s'adapten a viure aquí amb nosaltres. Una vegada el que ens va passar és que va venir un senyor a adoptar un gos que tampoc feia massa que estava aquí, però ens havia agafat molt de carinyo. Era un gos que ho havia passat malament, que va entrar molt primet, i ens va agafar molt de carinyo. El que ens va passar és que el senyor se li escapava i se'ns presentava aquí a la porta. I a vegades, si estava la porta oberta, entrava fins al seu box. Vull dir que són gossos que arriben a estimar moltíssim i que doneu-los una oportunitat i no us en penedireu. Gràcies a tots i si us animeu a tenir un nou company, adopteu. Ells us ho agrairan.